Benvinguts i benvingudes a les quartes jornades d'emprenedoria. El dia 9 d'octubre ens van rebre amb una càlida benvinguda a l'Ajuntament de Salou, fent-nos gaudir d'una jornada en la qual hi participaven alumnes de cicles formatius. En aquestes jornades hi havia dos presentadors que explicaven històries del dia a dia de manera humorística i filosòfica, per a que al fi de la història tingués un sentit de reflexió. Què penses sobre les jornades? Doncs mira, trobo que són molt interessants. He vingut les 4 vegades que heu fet aquestes jornades perquè us donen un plus a tots els alumnes de l'institut. No només és el coneixement de l'aula, és tota aquesta emprenedoria que s'ensenya. I què se sent que participen els alumnes de l'institut? Ho trobo fantàstic, perquè l'FP, ja sabeu que jo soc de l'FP, és aquest plus que donem, que és l'ensenyament, més cosetes que necessiteu el dia de demà per treballar. I què penses que és el més important que us fem? Mira, doncs heu d'escoltar molt, sobretot agafar moltes idees, perquè som molt joves i heu de ser com unes esponges i aprofitar tot el que aprendreu. Gràcies. A vosaltres. Avui estem amb Héctor Máiquez, un regidor d'aquí de l'Ajuntament de Salou, i avui li preguntarem què tal les jornades? M'ha semblat, m'ha sorprès sobretot l'actitud i m'ha tocat molt la impressió dels estudiants que estaven assistint i la veritat és que l'ambient era boníssim. Què et sembla positiu? El més positiu probablement sigui el fet que els estudiants treballin les dinàmiques que els ajudi sobretot en la seva formació i sobretot que es paroni amb ells una miqueta l'esperit d'emprenedor. I què penseu que